Jo crec que un malalt, el més important de tot, és tenir confiança en el seu metge. I jo en tinc molta, plena, plena confiança en el doctor Caldentell. Aquest tracte tan humà que té aquest senyor ajuda molt a les persones malaltes. És que te dona una tranquil·litat molt grossa, perquè sempre té remei, amb el tractament i amb paraules. Atenció primària. Especialistes en tu. No sé si gravau o no gravau, m'és igual. És un gran metge de família.